Benvingut, senyor Sunyol. Hola, què tal, Martínez? El veig amb molts paperets, avui. Sí, però no em serviran de res perquè la setmana passada vas dir que jo quan estic fora d'aquí explico acudits que la gent riu i quan estic aquí no riuen. I avui, seguint el teu monòleg, se m'ha ocorregut una cosa. Perquè m'ha agradat això que has dit de que els nens ara miren la lluna, miren el sol, ja surten quasi bé els nens, ja surten com els pares volen. Però quan nosaltres vam néixer, sortíem segons com. A tu, per exemple, quan tu vas néixer eres molt més lleig que ara, però molt més. On vol anar a parar, va? On vol anar a parar? A mi m'han explicat que la llevadora va agafar pels peus i et va començar a picar el cul. Sí. I li va dir a la teva mare, va dir, diu, si en 3 minuts no llora, és un tumor. Què farem? Va, vinga, va. Mira, avui m'agradaria explicar una fàbula en vez d'un acudit. Bé, bueno, després també tinc acudits, però com que crec que no hi ha gaire temps, una fàbula. Tu coneixes la fàbula de l'ocellet, la vaca i la guineu? No. Bé. Hi ha un ocellet que cau del niu i no pot volar, i fa molt de fred, i està mort de fred. I passa per allà una vaca, i el veu que està tan fred, i la vaca li fa una caca a sobre. I l'ocellet queda dintre de la caca, i es refà, es refà, es refà, i comença a fer piu, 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 piu. I una guineu que passava per allà, el veu, l'agafa, el porta al riu, el neteja, i quan el té ben net se'l jala. I llavors la moraleja de la fàbula diu, no todos los que te cubren de caca son tus enemigos, ni los que te la limpian son tus amigos. Y sobre todo, mientras estés cubierto de mierda, no digas ni pío. No t'ha agradat. Bé, bueno, ja saps que ja, des que vas néixer ets així, què hi farem? Va, va. Entra un senyor en un restaurant. I com se diu el restaurant? És un restaurant de bastanta categoria. El senyor s'assenta, li donen la carta, i mentre s'està mirant la carta, ve el sommelier i li diu, vino blanco, senyor. I el sommelier què és? Hòstia, acabes de fotre-la en l'aire, tio. Veus? Hòstia, és que ets una merda, home. Perdona, no, va, sisplau, bueno, no t'enfadis. Home, és que... Acaba. No, home, és que el sommelier... El sommelier és el que reparteix els vins, no? Sí. Vale, doncs, i això no ho sabies tu? Però podria haver dit l'encarregat dels vins. Va sempre de córrer a tot arreu i no saps qui és un sommelier? Bueno, va, sommelier. L'home s'està mirant la carta. Vinga. Arriba el sommelier i li diu, vino blanco, el senyor? I ell diu, no, diu, m'he puesto así cuando he visto los precios. Oi, la Rosa riu, eh? Sí, li ha agradat aquest. Si li agrada també, ja va, donem per bo aquest. Es troben dos amics i un li pregunta a l'altre, diu, oi, a tu mujer què tal? Diu, regular. Diu, no se encuentra bien? Diu, sí, pero las hay mejores. La mestressa de la casa li diu a la minyona joveneta, li diu, no sabes, acabo de enterarme de que el sinvergüenza de mi marido sale con su secretaria todos los días. Y la minyona se la mira y diu, no me lo creo, señora, usted me lo dice para darme celos, ¿verdad? A la consulta d'un metge arriba un pacient i li pregunta, diu, ¿tengo algo grave, doctor? Y el doctor li diu, ¿usted sabe el dicho aquel que dice que lo que no mata engorda? Diu, sí, claro. Diu, pues usted no come nada que engorde. Hi ha 5 amics que decideixen fer un guateque, d'aquells d'abans, quan tu i jo érem jovenets. Com no serà vostè? Jo, més jove que tu, fèiem guateques i convidàvem els amics, i 5 amics volen organitzar un guateque per als altres. Guateque. I el que organitza diu, ho farem a casa meva. Diu, i tu? Diu, traeràs la ginebra, tu traeràs el whisky, i tu traeràs el vodka. I el quart diu, i jo què traigo? Tu, Ron. Diu, de Gijona o d'Alicante? Diu, mejor que te quedes en casa. Aquest m'agrada. Va, mira, anem per on. No és molt bo, però... Entra un amb un gos que vol entrar en una discoteca i el guarda de la... Li puc preguntar a algú, no? No, el goril·la de la discoteca li diu, si vols saber quina discoteca, no la sé, és un que va en una discoteca... No, volia saber el gos. Quina raça era el gos. Sí, ja, era un gos de què? Era un labrador, els gossos aquests. És molt important que ho digui. Molt, esclar, perquè quan arriba, el goril·la de la porta li diu... Señor, el perro no puede entrar. Y el hombre le dice, es mi guía. Digo, pero si usted no es ciego, digo, venga usted después de 2 horas a la barra y verá. ¿Qué le ha salido? ¿Más ni queda? No, no la tira, però jo puc plegar de seguida que tu m'ho diguis. No, tira. Diu una nena, diu,
Me llamo Rebeca Brown. Rebeca Brown. Ah. I diu, però mi papà me llama Queca. I l'altre diu, que cabron. Diu, un poco. Diu, vieja, dame 50 euros que tengo que ir a ver a mi camello para pillar caballo que tengo el mono. Mi niño, ¿cómo le gustan los animalitos? Bueno, ara m'agradaria explicar-ne un que ja vaig explicar l'any passat i que m'han demanat que el torni a explicar perquè va agradar bastant. Un televident, em sembla l'únic que tenim. Aquell senyor que ens veu... Sí, aquell que ens veu, l'únic aquell que està en el sofà, que té el sofà fet una merda de tant estar allà esperant que nosaltres sortim. Bueno, doncs diu que hi va una... es fa un chequeo, va al metge, i quan va a buscar el resultat, el metge li diu, oígame, diu, usted para sus 67 años, para sus 60 años, está usted muy bien, ¿eh? ¿Quién le ha dicho a usted que tengo 60 años? Diu, sí, tengo 68. Oiga, pues su padre, ha heredado usted unos genes de su padre muy buenos. Digo, mi padre no está muerto. Si mi padre tiene 95 años y todavía trabaja. Pues entonces su padre y usted heredaron de su abuelo. Digo, ¿por qué quiere usted matar a toda mi familia? Mi abuelo todavía vive, tiene 120 años. Digo, y precisamente se casa el mes que viene. Digo, ¿cómo? Digo, 120 años y todavía tiene ganas de casarse. Digo, hombre, ganas, ganas no tiene. Pero como ha dejado embarazada a la novia... Que m'agrada, eh? Això li hem dit que ho faci, perquè aquest és bo. Va, l'últim i ens anem, va. Pues en la consergeria de l'hotel se sent ring, ring. Ring, ring de què? El telèfon. Ah. I la conserge diu, diga, diu, tengo un problema, estamos en el piso 39 y mi mujer se quiere suicidar tirándose por la ventana. Diu, no se preocupe, señor, los cristales de las ventanas no se pueden abrir. Diu, ese es el problema. Sí, senyor, molt bé. Senyor Martínez. I la setmana que ve... No, escolta, el que et vull dir és que això, la gent no s'ho creu, però això del tumor és veritat, eh? Molt bé, doncs ara anem a rebre aquí la Rosa. Que és la que m'ha acusat a mi tan guapo. Sí. I mira que amb tu ha fet esforços, eh? Però no hi ha manera. No hi ha manera. Però vostè no sembla ni vostè, eh? No. Ara quan arriba a casa... Jo semblo un Richard Gere. Exacte. Per això la seva senyora està desitjant que se'n vagi a la tele perquè quan torni el Richard Gere... No, quan torno la feina és d'ella per treure'm el maquillatge. Molt bé, va, deixi que passi. Doncs vinga, ara ens ve la nostra companya, la Rosa. Hola, benvinguda.